jo vull manifestar, perquè sembla que el senyor Álvaro, per exemple, em mirava a mi, se m'ha acusat de radical, i el defensar postures radicals per a vostè o per a altres persones no vol dir que el bloc Compromís d'Alboraya estiga per el conflicte. Una cosa és que discrepem i manifestem les nostres postures de forma clara i ferma, igual que fan vostès, però no estem ni per les agressions, ni verbals ni físiques, i jo crec que en la relació que he tingut en les penyes, en el tema de les festes, se podrà acusar de que soc radical, però no d'altres coses. Vull dir que quede ben clar que pense que quan uno se senta en un plenari tots estem perquè no n'hi hagin problemes, que cada un tenim la nostra postura, és evidentíssim. Se recorda l'esforç de les penyes, però també hauríem de pensar en l'esforç dels veïns. Es parla de tradició, però jo ja els he dit, jo parlo en taurinos i no taurinos, i en persones majors que el que te diuen és que s'està abusant un poc del veïnat. Per què? Perquè la tradició era un parell de nits que se posaven a les 11 o a les 12, estaven 2-3 hores i se'ns acabó. És que ara, perdó per el símil, és per mar, per aire i per tierra i per totes bandes. Vull dir, per la vesprada, per la nit i a totes hores. Vull dir, si les penyes fan un esforç, els veïns també fan un esforç molt gran. Vull dir, i tan loable i tan legítim és parlar de l'esforç de les penyes com la dels veïns. Parlem de consens, però és molt difícil. A mi, quan se m'obliga a fer una cosa, que no me diguen de consensuar. Digue-li a un veí que consensue el tema dels bous. Si la conclusió és buiga o no buiga, van al centre històric. Vull dir, és molt qüestionable aquest concepte de consens. El Consell Taurí. Doncs pensem que no toca fer un Consell Taurí. No toca fragmentar, i més, no toca fragmentar en principi, però en aquesta situació de dificultat econòmica de l'Ajuntament, el que toca, ja que estan tots per el consens, és sentar a tots els agents festeros, siguen falles, siguen penyes, taurines, siguen Setmana Santa i siguen veïns en una taula per a dir l'Ajuntament té això, que realment és ben poca cosa, i en això hem de fer les festes de tot l'any i hem d'arribar a acords entre els agents festers i els veïns per a intentar molestar-nos el menys possible uns a altres. Però això no passa per un Consell Taurí, això passa per una comissió, una junta, un consell, com vulguem dir-lo, de participació ciutadana on estiguen els agents festers i les associacions. Un poquito de por favor, perquè crec que jo no he abusat del temps. Vull que quede clar que si en algun moment algú ha pensat que he dit que els penyistes no són veïns, per l'amor de Déu, que no ho interpreten així, per favor. I se'ns ha acusat de que només el polígon. Jo crec que hem de tindre més imaginació. El que els bous no se facin en el centre històric no vol dir que l'única solució siga el polígon. Però si diuen que els peixets, doncs potser si els veïns estan d'acord... Jo el que no entenc, i ja m'estic enfadant, és que qualsevol expressa lliurement les seves opinions sense que ningú se riga, se burle, i a mi se m'estiguen rient i burlant. Si vostès entenen que la democràcia és això, que són maleducats, van molt enganyats. Bueno, pues això, que se pot tirar mala imaginació, igual que en Paterna el tema del Guaitòdrom. Per què no? Per què no? Perquè els veïns del centre històric bornassos? Pues això, perdonin que ens diga que no és consens. I anem a votar en contra. I encara que haguem fet l'esmena, continuaríem votant en contra.